Hi havia una relació específica, concreta, de contractació de llits de crítics en un concurs que estava adjudicat a l'Hospital General de Catalunya, que era un concurs de buffer per quan la xarxa, normalment en època de bronquiolitis o en èpoques també d'epidèmia, però epidèmies més recurrents habituals, doncs si els llits de crítics es saturaven, doncs teníem també aquest recurs. Ara hem hagut de contractar tota l'activitat que faran els centres privats. Inicialment, a més, pensàvem que els centres privats només acabarien fent activitat específica de Covid, però com que els centres privats també tenen diferents nivells de complexitat i d'estructura, doncs en alguns casos els centres privats estan assumint activitat, diguem, de baixa intensitat per alliberar el recurs públic més intensiu a que es pugui concentrar en activitat del Covid. Per tant, el sistema de pagament al final ha acabat sent allò complet, pràcticament. L'altra diferència que ens posa una certa pressió és que aquests centres privats, els centres públics en termes de facturació ja estan en la roda. Aquests centres de cop i volta comencen una activitat, doncs per tant, financerament, no? Aquests centres han de poder tenir musculatura financera doncs, per poder pagar les nòmines des del primer dia, no? Tot això. No? I per tant això ens ha posat un punt més de pressió de fer tot aquest anàlisi ràpid i, evidentment, un anàlisi que sigui sòlid. Tots aquests dispositius s'han anat activant d'alguna manera progressivament. Teníem un òrgan de coordinació inicial amb els centres grossos, però mica en mica s'han anat analitzant aquells que podien ser operatius. Pràcticament el 85% dels centres privats s'han incorporat a la xarxa i només han quedat habitualment tancats, no? Petites clíniques molt específiques d'alguna especialitat.